Aquí no només se valorarà aquest plat dolç, els palos, sinó que també se tindrà en compte la vostra trajectòria com a parella dins del programa. Moltíssima sort a tots. Gràcies. Andreu, amb hola. La crema pastelera de cine. Xocolata també. Xocolata que li hem portat un paquet de saïm i ja està com a més cremosa. El de sota com us ho entenem massa gruixet. És que és una pena. És una pena que representeu un poble com a Felanitx. És que no fa molt de manera, realment. No sé si poden tornar a Felanitx. Però bé, com que estem aquí per provar-ho tot... Enhorabona. Molt bé. Haurem d'anar a Can Picó. Joan i Miquel Àngel, bon plat, ben presentat, bona textura de palos, ventura el xocolata és excessivament fort per ser delicades de l'altre que heu presentat, però en general un plat excel·lent. Gràcies. El plato ha sido redondo, ella dominaba más la técnica de la masa, y luego yo he puesto la parte más creativa con la naranja caramelizada y la menta y el chocolate. Antonia, María, yo tengo que decir una cosa. Sé que no habéis tenido mucha suerte hoy y yo he probado en los castings cosas vuestros, platos vuestros, y sé que cocináis mucho mejor. Y eso también es bueno reconocerlo. Joana, tengo que pedirte un favor. Quiero probar los que has dejado de repuesto. Tráelos aquí. Claro. Tráelos aquí, por favor. No podemos dejar de tastar la rueda de repuesto. Claro que sí. Antonia, María. ¿Habéis sido capaces de la fruta confitada que habéis cogido, que ya está hecha, estropearla? Sí. Todo ha salido mal. De la primera bola, bé. Este me lo quedo yo para luego. Pero quiero decir una cosa. Felicidades, chicas, porque habéis estado aquí. A vosotros, ¿qué iba a decir? Os ha salido todo, habéis hecho una buena pareja, habéis ensamblado bien las cosas. Felicidades. Gracias. Gracias. M'ha parecut més fàcil del que jo me pensava. Jo me pensava que aquí me posaria nerviosa, que me trobaria molt estranya, que tal... Bufava un poc, la veritat. Però a medida que he estat aquí de dins, he disfrutat de la prova, la veritat. Doncs hem estat hagut juntes, no ho havíem fet mai juntes, es cuinar, però més o menys ella dues que et davant d'una cosa, jo d'una altra, anaven dient una i l'altra, totes dues, no... Vaja, del desastre, tenint la culpa totes dues. Sí.